toca fer de presentador, i això és no estic acostumbrat. Passo a presentar uns ponents, en primer lloc la diputada del Parlament de Catalunya, Laura Vergés, el conseller Toni Comín i la Meritxell Serret, conseller d'Agricultura. Alba, com vulguis. Tampoc preveien l'ARNUS, com ho hem fet amb tots i cadascun de les alcaldesses i els alcaldes del nostre país, perquè no és un alcalde o una alcaldessa, són 700, són tots, i tot el poble està al seu costat. Estan acompanyats dels alcaldes, se'n van al Palau de la Generalitat i refermen el compromís amb la democràcia i el compromís amb l'1 d'octubre. Tampoc no entén Rajoy ni el seu govern la nostra capacitat d'anar plegats, de donar-nos la mà en aquesta via catalana que vam fer, que jo vaig baixar a les Terres de l'Ebre, perquè ens demanaven, aneu a donar suport a les Terres de l'Ebre, i des d'Igualada vaig venir cap aquí a donar la mà de punta a punta del país. La nostra capacitat de mobilització permanent és aquella que no deixa sola els alcaldes i alcaldesses, és aquella que no deixa sola els nostres companys, que no ho oblidem, són detinguts polítics. No ho oblidem que el 2017 haguem d'estar amb un cartell demanant llibertat per detinguts polítics, com s'havia fet al final del franquisme, és no només absurd, sinó que és vergonyant per l'Estat espanyol. Doncs la nostra capacitat de mobilització permanent és la que fa aquestes coses, perquè sempre hem lluitat per allò que és just, pels nostres drets i per les nostres llibertats. I se n'ha d'enterar aquest senyor, el senyor Rajoy, la Soraya i tot el seu govern, també se n'ha d'enterar Ciutadans i el PSOE, que aquest poble no es rendirà i que estarem en mobilització permanent des d'ara fins l'1 d'octubre i que continuarem tant com calgui. Perquè és una vergonya que estiguem reclamant llibertat de premsa, que estiguem recolzant els nostres companys periodistes, no de La Vanguardia o del periòdic, sinó de totes les premses comarcals del país, amenaçant a tots els diaris de les premses comarcals del país, per l'amor de Déu, l'any 2017, que haguem d'estar defensant la llibertat d'expressió, la llibertat de reunió, perquè si hi ha algú prenent acte aquí, sí, estem fent una reunió perquè tenim dret a reunió i tenim dret a la iniciativa política i sobretot tenim dret a lluitar per un futur molt millor pels nostres fills i filles. I ho fem per ells, evidentment que ho fem per ells, pel meu fill que té 5 anys, pels fills i nets de tots vosaltres. Aquí hi ha una persona que m'ha dit que ha sigut àvia ara de fa tot just 3 dies, i per tant ho fem evidentment per ells, però també ho fem per totes aquelles persones que ho van lluitar fa anys i panys, diguem fa 300 anys en el setge de Barcelona, o diguem aquí a les Terres de l'Ebre, que els van enviar com a Quinta del Biberó amb 15 anys a lluitar per una república i per un futur millor. També ho fem per aquella gent que ho van intentar tot i que hi van donar la vida i perquè nosaltres tinguéssim avui l'oportunitat de fer-ho. I per sort estem al 2017 i la nostra oportunitat no passa per la força. Ells ens volen imposar la força perquè és l'única raó que tenen. L'Estat espanyol només té la força i nosaltres tenim la força de la gent. I nosaltres tenim l'arma més poderosa de totes, que és aquesta papereta que posarem a les urnes a l'1 d'octubre. L'Oriol Junqueras ens ho deia l'altre dia, a peu del Departament d'Economia, assetjat per la Guàrdia Civil i protegit per milers i milers de persones que somreien, que cantàvem i que clamaven per les nostres llibertats. I ens ho deia, només el poble salva el poble. Només el poble salva el poble.
Ells poden flatar molts barcos, poden portar moltes furgonetes, però realment el que no es pensaven és aquesta força de la gent des de Baix a l'Ebre, els Pirineus, les Terres de Lleida, la Catalunya Central, Girona, els Vallesos i Barcelona. Això no s'ho pensaven i això és el que demostra què som com a país. Per tant, només una cosa, continuem amb la mobilització permanent, una mobilització que ha de ser absolutament a la via catalana, com sempre hem fet, la via cívica i la via pacífica, perquè en el fons només volem més democràcia pel nostre futur. L'oportunitat la tenim i és molt fàcil, és omplir les urnes a l'1 d'octubre de tantes paperetes com calgui, siguin del sí o del no, i defensar els motius, evidentment, del sí, perquè és o Rajoy o República, o repressió o República. La nostra arma és aquesta i es diu participació i es diu república. Fem-la servir a la nostra via, pacíficament.